Avui ens acompanya un dels músics més polifacètics de casa nostra. Ell ha creat o ha estat el director musical d'alguns dels musicals de més èxit dels darrers anys. Ha fet bandes sonores, és productor, ha publicat 6 discos d'estudi, ha fet ràdio i televisió. Ha estat director musical, també professor, de totes les edicions d'Operación Triunfo, acumula premis com els Butaca, els Enderroc, i ara torna a triomfar a Barcelona, al Teatre Tivolí, amb La Jaula de les Loques. Manu Guix, bon dia. Bon dia. D'on treus el temps? Ai, doncs mira, jo què sé. Pues, no ho sé. Mira, jo sempre dic que tinc la immensa sort que faig el que m'agrada i que treballo fent el que m'agrada. I aleshores jo sempre que puc estic treballant, perquè sí, eh? Sí, perquè és el que m'agrada més fer. Ets dels que està pensant tot el dia d'aquest arranjament per la cançó? Sí, i com que faig moltes coses alhora, sempre estic pensant en alguna cosa. Vull dir, ara estic aquí, però ja estic pensant en la sessió que tinc a Medusa ara d'aquí mitja horeta, i a la tarda tinc una altra cosa que vaig a casa meva a gravar no sé què, i bueno, tot el dia vas fent, no? Amb La Jaula de les Loques, clar, l'estreneu el 2018, fa 5 anys. Fa 5 anys, sí. 400.000 espectadors l'han vist. És fort, eh? Us ho esperàveu en el moment que poseu en marxa un projecte com aquest? No, home, a veure, era un projecte molt ambiciós, que evidentment la gent de Nostromo, que són els que es van jugar als calés, doncs ja quan fas una producció tan grossa, ja la fas tenint en compte que és una producció que has d'amortitzar a anys vista, no? Clar. I aleshores ja teníem, per això es fa en castellà, entre altres coses, doncs per fer-ho aquí a Barcelona, per després poder anar a Madrid, després poder fer gira per Espanya, però clar, 5 anys, i a més 5 anys d'aquest èxit tan rotund, clar, evidentment no ens ho esperàvem. No? El públic és diferent, ara deies Barcelona, Madrid, la resta de ciutats d'Espanya on heu fet gira... Mira, jo amb aquesta cosa de que al Madrid són diferents i aquí es fa un teatre com més seriós i a Madrid es fa una cosa més frívola, jo no estic d'acord. Jo crec que el públic arreu on vas el que espera és veure productes de qualitat i que estiguin ben fets, i el públic no és fàcil d'enganyar. Vull dir, jo crec que la gent cada vegada té més criteri i la gent va al teatre i espera veure coses ben fetes. I aquí, a Madrid i arreu on vagis, no? I jo crec que aquesta és una mica la clau de que les coses funcionin, de fer les coses bé i fer-les amb molt d'amor. I no vull dir que el que fem nosaltres estigui superben fet, eh? Però vull dir que, ostres, almenys ho fem amb la consciència i les ganes absolutes de que intentem fer una cosa que estigui el millor feta possible pel que nosaltres sabem i podem fer. Sí que es diu habitualment, no sé si és veritat, que l'escena teatral a Madrid està un esglaonet pel que fa, doncs això, el nombre d'obres que es fan, el nombre de públic... Això és veritat, sí. Home, clar, i per què passa això? Pues no ho sé, suposo que Madrid és una ciutat més gran, és una ciutat on hi ha un públic flotant molt més nombrós que Barcelona, moltíssima gent que va de pas a Madrid. Hi ha molta tradició de gent d'Espanya que se'n va a Madrid a veure un espectacle. Això no passa a Barcelona. La gent no agafa un AVE per venir a Barcelona a veure un musical. En canvi, molta gent se'n va agafar un AVE un cap de setmana per anar a Madrid a veure el Rei León, clar, o per anar a veure jo què sé què, no? I això jo crec que és un fet i que és evident, i que a més es demostra aquesta temporada, per exemple, hi ha hagut 14 musicals a Madrid. 14 musicals de gran format a Madrid. I a Barcelona, doncs, què en fem? 2 per temporada? 3, com a molt, no? Vull dir que jo crec que hi ha un salt que és evident. El dissabte veu restrenar, el 18 de febrer, La Jaula de les Loques. Com va anar? Superbé. Sí, eh? Sí. És que és una meravella. Jo crec que La Jaula té aquesta cosa que converteix el teatre en una festa, que la gent ve amb ganes de passar-s'ho bé i es troben amb un espectacle de grandíssim format on es transmet una felicitat i una alegria de viure que la gent flipa. I això jo crec que, a més, ara és molt necessari i que un cop superades pandèmies i restriccions i mascaretes i aforaments limitats en teatres, de cop i volta la gent torna a sentir aquesta explosió de felicitat i de veure el teatre ple, i és meravellós. Ho hem notat molt també aquesta temporada amb El Petit Príncep, per exemple, cada cop, ostres, tornàvem a tenir totes les entrades venudes. I jo crec que hi ha aquest caldo de cultiu que la gent... Joder, té ganes de tornar a passar-s'ho bé i de disfrutar sense limitacions ni mascaretes. I vosaltres, perquè clar, l'esteu fent per penúltima vegada, per dir-ho així, fins al 23 d'abril, i llavors ja una temporada no hi haurà Jaula de les Loques. No, ja està, ja s'acaba. Això sempre ho dieu i després... Ja s'acaba. S'acaba fins la propera. Bueno, és veritat que l'Àngel, ara no sé si ho puc dir, l'Àngel va dir, l'escenografia la guardeu. Ah! Això és com Miguel Ríos, me retiro hasta mañana. No? Però si més no, es deu viure diferent, no? La sensació de potser no torna. És a dir, potser acabem el 23 d'abril i després no torna. Sí, no, la veritat és que és improrrogable i s'acaba. El que sabem és que s'acaba i, a més, s'acaba i por todo lo alto, no? I amb la immensa fortuna de que estem tenint una grandíssima rebuda una vegada més a Barcelona, que les entrades s'estan venent molt, molt, molt bé, i bé,
I de fet, l'equip, hi ha molta gent que porta 5 anys treballant en aquest espectacle i que també hi ha una mica ja les ganes i la necessitat de passar pàgina i dir, vinga, anem a fer el següent, no? El punt i final, però, el poseu el 23 d'abril, és a dir, Sant Jordi. No és casualitat, no, suposo? O sí? És el Dia de l'Amor a Catalunya. Quina celebració millor que la Jaula de les Loques? És veritat. No? Poques. Clar, tio, ja està, i vas allà, i la vida empieza hoy, i tot és meravellós i purpurina, que ens encanta. Tu portes des de nen, tocant el piano, et sí. vas estar formant... Tu t'imaginaves fer musicals? O sigui, era una opció que contemplaves o t'hi vas trobar de casualitat? M'hi vaig trobar de casualitat, però jo vaig començar... jo vaig debutar en el món professional, diguem-ne, a través del teatre musical. Jo vaig començar fent musicals quan tenia 15 anys, a la sala Luz de Gas de Barcelona, que acabava d'obrir, que a l'any 95 hi vam fer un musical que es deia Bojos per Broadway, dirigit per la Coco Gomín. I allà vaig conèixer doncs, a gent amb la que després vaig fer el musical més petit, i jo vaig començar fent teatre musical, i va ser el meu inici. I la veritat és que a mi és el que m'agrada més del món, jo crec. Sí, eh? Sí, m'agrada molt. M'agrada molt i crec que és una cosa que no deixaré de fer mai, perquè reuneix tot el que m'agrada. El teatre, l'explicar una història, la música en directe... per mi és com, no sé, és el format ideal, no? És una mica com l'òpera en el seu dia, però posada al segle, bueno, ara mateix, no? És com, no sé, per mi ho reuneix tot. M'agrada molt i m'agrada molt, sobretot, també crear-los. No només fer obres que venen de fora, doncs com Clar. La Jaula de las Locas, o La Tienda de los Horrores, o El Cantando bajo la lluvia, que és molt divertit de fer, però també crear-los i escriure'ls, no? Doncs com El Petit Príncep, o El Què, o El Jerónimo Stilton, o coses així que vaig fent, que vaig component. M'agrada molt. Mira, citaves El Petit Príncep. És que bonic. I el petit príncep volant va descobrint el món i fa nous amics de ritme de cançons i no li agraden gaire les persones grans perquè sovint obliden el que és important. Només si veu bé amb el cor, els ulls no veuen l'essencial. No hi ha ningú en el món així d'especial. És el petit príncep. Tu dius que és el teu projecte més especial, El Petit Príncep. Sí. Per què? Perquè, bueno, pues per això, perquè és de creació, perquè he tingut la sort de poder-ne fer la música. Per tant, malgrat estigui basat, evidentment, en un llibre classiquíssim d'Alexuperi, i expliquem el llibre, no ens hem inventat una història ni res, sinó que és el llibre posat en escena, però, clar, me'l sento molt meu doncs, per tota la part de creació musical que he hagut de fer. I, a més, doncs, el veure que porta ja... Ara tot just hem acabat la novena temporada de l'espectacle. Una altra vegada amb el teatre a rebentar a cada funció. Ha sigut espectacular. I ja estem preparant l'any que ve, que serà la desena temporada, 10 anys fent El Petit Príncep, i cada temporada va millor que l'anterior. I veure com un espectacle que hem parit nosaltres doncs, ha arribat tantíssim a la gent. Saps la quantitat de pares i mares que em diuen és que tenim el CD al cotxe, és que en sabem totes les cançons. I realment veus que cada any hi ha famílies que repeteixen. I hi ha famílies que a mi m'escriuen per Instagram, avui és la vuitena vegada que venim, Hòstia. Fa 8 anys que venim cada any, i veure com s'ha consolidat com una mena de tradició nadalenca. No? És com els pastorets. Els pastorets, són els nous pastorets, jo sempre ho dic. I clar, això em fa una il·lusió que t'hi cagues. I a part, doncs ara que les últimes 3 temporades he fet a més d'actor, fent d'aviador i això, ostres, no sé, jo he descobert una cosa que em fa molt feliç i que m'ho passo superbé, i que ara tot just hem acabat la novena i jo ja estic esperant, per favor, que arribi desembre... Per ser l'aviador. Per tornar-hi una altra vegada. I més enllà del Petit Príncep, fer d'actor de musicals a altres et torna a venir... Això ja no, eh? No, home, jo sóc un farsant. No, jo m'atreveixo a fer d'aviador perquè és un espectacle que hem dirigit cada any moltes vegades. Jo he vist l'Àngel dirigir a molts actors que han fet d'aviador i ho porto com molt a dins, però no, jo no sóc actor, no m'atreviria ara a fer el Jean Valjean dels Miserables, no. Saps que aquí ens vam atrevir a fer El Petit Príncep? Ho sé. El vam perpetrar. Ho sé. Perpetrar et queda. Perpetrat per sempre. No em diguis què et va semblar. El vas sentir? No, t'he de ser sincer. No el vaig poder sentir. Bueno, això que t'estalvies. Millor, no? No, que la Puigvolta es va estar bé. Però va quedar bé o no? Va quedar molt xulo. Jo també era aviador. Jo vaig ser l'aviador. Bueno, i tu la serp. I jo vaig ser la serp. Vols reproduir-li? Tu eres aviador? Sí. Una vegada, quan tenies 6 anys. Sí. Aquest és... Sí, sí.
Escolta, amb el Llàcer, el citaves ara, heu treballat El petit príncep, Jaula de les loques, Tienda de los horrores, Cantando bajo la lluvia. Per què us funciona tan bé aquest tàndem? Pues mira, amb l'Àngel fa tants anys que som amics. O sigui, mira, l'Àngel i jo som amics des de l'any 97, que va ser quan vam començar a treballar junts, que vam fer un espectacle al Teatre Nacional de Catalunya que es deia El somni de Mozart, i allà ens vam fer amics. I ens vam fer amics i no hem deixat de ser amics mai. I aleshores pues, sentim un gran amor i un gran respecte l'un per l'altre i una gran admiració. Jo, l'Àngel, per mi, a part de ser de les persones més intel·ligents que he conegut mai, és un tio amb un talent increïble, és el millor director que he vist mai. I aleshores pues, ens entenem molt bé, ens entenem molt bé i ens agrada molt treballar junts, ens ho passem molt bé, no ens hem enfadat mai. Això és dificilíssim en una cosa tan subjectiva com la música. Que tu dius, no, jo vull tirar per aquí, no, sí, això no... Sí, sí, bueno, i a més l'Àngel em diu de tot, eh? Sí, eh? Joder, quan vaig fer la música del Petit Príncep hi havia algunes cançons, jo què sé, la primera versió del Vaig aprendre que vaig escriure, i jo tot orgullós, mira, Àngel, mira, ja tinc la cançó de l'aviador, l'ensenyo. Això és una merda. Sí o no? Sí, sí, i la veritat és que... Si és un Risto Mejide... Era una merda. Era a la intimitat, merda. Eh? Sí, sí, bueno, Risto Mejide, nah, què dius? Ah. Molt millor que el Risto Mejide. I el que passa que sí que, no sé, hi ha això, aquesta cosa de que ens entenem molt bé, ens respectem molt i ens admirem molt. I no sé, i mira, i les coses que fem pues, agraden i crec que tenim una manera de treballar que contagia la gent que treballa amb nosaltres, no? I és fer-ho tot des del bon humor, des de la senzillesa i sempre diem que el passar-s'ho bé, el riure, no està renyit amb el rigor, no? I que es pot treballar bé i ser molt seriós i molt rigorós amb la feina, però passant-ho molt bé i creant un clima absolutament distès i no sé, és molt divertit, ja et dic. La part bona és que la gent sap com treballeu, perquè us hem vist per càmeres, a OT, molta gent us va conèixer en aquella primera edició. Tu com vas viure aquell boom tan espectacular? Em queda tan lluny, ara que parlàvem de que fa 20 anys, te'n recordes? Doncs mira, d'això fa 24, quasi, ja. Uf. Tu fa bon havies nascut, no? Ni tan sols. Sí, just ara. Acabaves... Vas néixer per veure OT, no? Sí, vaig arribar a temps. Bé, bueno, va ser molt bèstia. Ja, la veritat és que em queda molt lluny, ja, però clar, OT és una cosa que ens ha canviat la vida a tots els que hi hem treballat, d'una manera o d'una altra. Ens ha canviat molt, perquè realment va ser una cosa absolutament inesperada i molt heavy. Jo em recordo començar OT1, que era un programa que no mirava ningú, i de cop a la quarta setmana la cosa peta, i jo recordo arribar amb cotxe, que ho fèiem allà a Sant Just, l'acadèmia estava al costat de Mediapark, allà, bueno, hi ha com unes naus allà, i el plató era una de les naus, doncs allò era l'acadèmia, i jo recordo de cop un dia arribar amb el cotxe i trobar-me 500 persones... Hòstia, una manifestació! Sí, sí, que estaven allà acampats, esperant, i que va venir el segurata, en plan, mano, deixa el cotxe aquí, i em va acompanyar el segurata per poder entrar, i de cop va ser com, què està passant? I de cop allò va ser cada dia, i bueno, bogeria màxima, no? Realment va ser molt heavy. Deveu tenir anècdotes que no heu explicat mai, com per fer un llibre, dos, tres i quatre, no? Sí, segur. Unes quantes. Però no ho faràs. No. Vols que te n'expliqui alguna? No. I aquí som, ara que no ens escolta ningú. No, jo què sé, és que... De veritat, a més jo tinc tan mala memòria. És un horror, no me'n recordo mai de res. I torna o no torna? Perquè sempre hi ha el Tinet, no?, que va parlant de m'agradaria recuperar-lo el 2022, el 2023... El... Home, jo crec que torna. Però és una sensació meva, eh? No sé res, ni sé res, però jo crec que OT tornarà segur, si no aquest any, com a molt ara el que ve. Jo crec que hi ha moltes ganes de fer OT, el Tinet em consta que té moltes ganes de fer OT, i jo espero que torni. El que no sé si comptaran amb mi, perquè jo... Home, seria el primer cop que no ho fan. Ja, però jo què sé, per mi cada edició d'OT és un regal, jo no és una feina que doni per feta, que és meva. És una feina que si me l'ofereixen, jo encantat de la vida. Però també entendré que un dia diguin renovem tot el personal, cares noves, gent jove, també seria molt normal. Vull dir que jo, si arriba, fantàstic, i si no, pues mira, m'ho miraré des de casa. Però jo crec que tornarà segur. Allà has vist passar grans artistes, Bisbals, Aitanes, Pablo López, sí. No, que s'han convertit en estrelles mundials, altres que els hi va molt bé a la música, el Carrasco, la Vega, en fi, molta gent d'Nena de Conte, i altres que no han tingut tanta sort i que segurament tenien talent. No sé si n'hi ha algun que digues, hòstia, quina ràbia amb el talent que tenia aquesta persona i no s'ha fet justícia. Uf, no ho sé, pues no sé què dir-te. Jo és que sóc dels que pensa que el talent sempre s'obre camí, saps?
i que potser... I a més, té aquesta cosa enganyosa que ens pensem que només triomfen, pues això, l'Aitana, el Pablo López, o el Carrasco, o el Bisbal. I no, hi ha molta gent que potser no estan en aquests nivells de boom internacional, però que igualment que treballen molt bé, que viuen molt bé de la música i que tenen unes carreres que potser són més discretes, però que són molt exitoses, també, i que fa que la gent pugui viure de la música i que fan el que volen, no? Vull dir que realment jo crec que, ara no sé la dada, però el percentatge de triomfitos, no?, que n'han passat ja 180, doncs dels que es guanyen la vida amb la música, estic segur que és elevat. Sí, eh? Jo estic convençut. Està bé. Tu tens 6 discos ja d'estudi, L'últim moment, el treus l'any passat. És especialment gratificant per tu el punt de posar-te amb les teves cançons damunt d'un escenari, cantar-les, que la gent les canti, que hi hagi una banda darrere? Sí, és que és el més guai. Sí, eh? Sí, jo crec que sí. Al final, bueno, és com tu també. Al final ets un comunicador, no? I a tu t'agrada posar-te davant del micro i fer això. Doncs jo crec que els que ens dediquem a això, el que més ens agrada és estar en un escenari. A mi és el que m'agrada més del món. Jo disfruto molt dirigint, disfruto molt component, treballant amb estudi, produint discos d'altres artistes, molt, molt, m'encanta, em flipa. Però pujar en un escenari i fer un bolo és el que m'agrada més del món. I si a sobre ho pots fer tocant les teves pròpies cançons, doncs és meravellós. I el que he pogut viure últimament, doncs, per exemple, amb aquest darrer disc, que estic fent gira per tot Catalunya i que vagi on vagi, la gent canta les cançons i és una cosa que em flipa. És el disc que millor t'ha funcionat a nivell de públic? Pues no ho sé. Perquè vas arriscar. Vas dir, jo ara només tiro d'electrònica per fer aquest disc. Sí, pues no ho sé. És segurament el que ha funcionat millor a nivell de ràdios, però no em miro massa estadístiques, ni números, ni streams, ni reproduccions, no ho sé. Jo sí que sé que és un disc, ja et dic, que allà on vaig, la gent se'l sap. I mira, i que sona així. S'acabi. Seguirem l'estel que brilla més. Escamparà i no hi haurà cap més tempesta. Ens trobarem a mitjanit com dues gotes d'aigua. Clar, aquest és com dues gotes d'aigua. Temazo! És un temazo, no? Home, m'encanta! Això sona a ser Catalunya, imagina't si no és temazo. Tu ja estàs, perquè abans ens ho deies. Jo estic amb mil coses, no paro, m'encanta la meva feina. Tens ja un nou musical al cap, un nou disc al cap, és a dir, cap a on mires ja? Sí, sí, sí. Jo miro anys vista. Sí? Sí, sí. I què hi ha ara al calendari de Manu Guix? Tenim nou espectacle musical de gran format que estrenarem al setembre aquí al Teatre Tívoli. A part, estic preparant un altre musical, aquest que serà de creació, que és per l'any que ve. Ah, mira. Per més endavant. I a part, ja estic començant a pensar cançons pel disc nou. Sí, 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 molta feina. És hiperactivitat, això, en estat pur. Sí, però des que vaig fer 40 anys, que ara ja en tinc 43, vaig decidir que a partir dels 40 jo a les 7 de la tarda paro. Sí, eh? Sí, i me'n vaig a casa. O quin luxe. Sí. Amb els nens, tranquil·lament. Sí, vaig a casa i faig el sopar als nens i els poso a dormir, els explico els contes i els canto les cançons, que ara volen que els canti la cançó mentre els faig un massatge. Quina cançó li cantes als teus fills? Pues mira, la Lua li encanta la del rei, sí, eh? Del Petit Príncep. Cada nit li canto la cançó del rei mentre li faig un massajito a la cara. Oh! Perquè m'ho demana ella. Home, com a pare és un 10, això. Massajito a la cara. I l'Àlex depèn. L'Àlex a vegades vol una cançó al Petit Príncep, a vegades la va com dues gotes d'aigua, me la demana molt. Que bo. Sí, els hi agrada la teva música. Sí. Això està bé. Pobrets. Quan siguin adolescents saps que renegaran, no? Home, i tant. Hauran de passar aquests anys de no, jo, el meu pare, de què? Sí, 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 sí. Bueno, ja m'ho fan a vegades, eh? I aquesta no, al cotxe a vegades en són alguna de mi. Tenim una llista de reproducció de Spotify, allò amb el Pepas, que els encanta el Pepas. El Pepas. Saps el que és el Pepas? Sí. Pepas, ja guapa la seca, tot el mundo en pastilla, en la discoteca. Però això què és? Empastillao. Empastillao, eh? Aquesta és la cançó preferida del meu fill de 6 anys. Apologia de la droga. Sí, tio. Uau. És fort, eh? I a vegades els has utilitzat per dir, a veure què et sembla això, perquè ja ho diuen que els nens, no?, que diuen la veritat sempre. No sí, sé si sí, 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 sí. A vegades no. Dius, què et sembla això? I tant, jo els hi poso, i són un gran baròmetre per veure si funciona o no funciona una cosa. Ells ja, i el llàser, no? Es posen els... Ja, sí, exacte. Doncs de moment, La jaula de les loques al Teatre Tívoli, un altre dels musicals de Manu Guix. Mil gràcies, Manu, per acompanyar-nos. No, home, gràcies a vosaltres, per favor. I a seguir triomfant. Merci. Que vagi bé.